Vale, ja tornat. Pues no sé què ha passat, saps? Però s'ha caigut la connexió. Però bueno, en general ha anat prou bé. O sea, ha estat una hora i mitja i només ha caigut dos vegades. La primera ni s'ha notat. Però almenys es reconnecta i possiblement guardaran un buffer i potser veieu tot l'estream sencer. A pesar de que es talla. A veure què passa, sí. Què li feies a la dona, tio? Se tindrà vales, segur. Vale. Anem a per la munició que mos donen. I bueno, com pareix que comença a fallar i això, perquè normalment a aquestes hores, no sé per què me falla prou l'internet, anem a guardar la partida i anem a deixar-ho així. En veritat això era com un calfament, com aquí diu, tant per part de provar el joc com per provar el streaming, perquè el divendres que ve, doncs això, hem quedat uns amics per a fer un streaming. O sigui, jo faré l'streaming, estarem parlant per Discord i això, en valencià, per supost, i això, estarem així xerrant i provant el joc, el nou, el Red Dead 2, i doncs això, farem comentaris i estarem provant tot el que ens aporta. Mira, este és un bon lloc per quan venen zombis, saps? Dormir en una presó. Agafes, tanques la porta i au, així segur que no et mengen, saps? O què? Bueno, doncs, un plaer. No sé si ara mateix quedarà algú encara per ahir. A mi m'apareix que sí, però bueno, potser això va per res. Ho deixo així. El streaming crec que es quedarà guardat durant 14 dies i segurament el descarrega i el puja a YouTube per tindre-lo guardat, ja que així et veia això. Doncs res, ens veiem el divendres i res, adeu.